Estem al mirador del Gresolet. Aquí tenim la cara est del Pedraforca, cap a la zona del Comabona del Cadí, allà on anem. I aquí sota, el santuari de Gresolet. Baixar el mirador del Gresolet, han fet aquest accés per persones amb dificultat de mobilitat, que està molt bé. Estem seguint la pista del mirador del Gresolet fins al Collell, que està en molt bon estat. Des de la font tenim aquesta panoràmica de la cotada de Gresolet, del Tanca la Porta i del Comabona, i aquesta d'aquí és la Serra Pedregosa, i aquí repostant. Anem apropant el Collell. Des de prop del Collell tenim aquesta vista de la costa, que ara pujarem per una antiga pista i que ens portarà aquí dalt del cap de la serra, que hi ha el Prat Llong i la Serra Pedregosa. Arribem al Collell, la pista tancada encara. Ara aquí davant ja agafarem l'antiga pista que puja a Prat Llong. Això d'aquí davant és el Coll de les Bassotes. Deixem la pista i ja amunt. El primer dels tres prats que es troben a la pujada de la Serra Pedregosa. Aquí he fet una petita drecera, pujant pels prats, per estalviar una de les llaçades de la pista. El Joan a Prat Teixoners. Aquesta és la bonica vista que tinc del Pedraforca. La Serra d'en Sige al darrere, des de Prat Teixoners, i aquí el Coll de Torn. Ara ja tornem a ser la pista de pujada. Bueno, que havia estat una pista, perquè la pista en queda ben poc. Estem arribant a Prat Socarrat, el segon prat que es troba a mitja pujada. És clar, és que estem pujant gairebé 7 per hora. Clar, això per molts ciclistes ja és una pista que s'ha de fer peu. Ja bastant més amunt de Prat Socarrat, anem pujant. Aquí al fons, el Costa Cabirolera, amb el pas del Cabirol que queda a la dreta.
I ara anem cap aquí dalt, que trobarem el Prat Llop. Ja estem entrant a l'allargat Prat Llom, el prebuti de la Serra Pedregosa. Estem ben bé al mig de Prat Llom. Com el nom diu, un llarg prat a 2.000, gairebé 2.300 metres d'alçada. El raser de la Serra Pedregosa que ens queda a l'esquerra. I aquí tinc el Costa Capiroera, que encara que no ho sembli, pel mig d'un tall que hi ha aquí, aquí hi ha el pas del Cabirol, l'únic pas possible per baixar aquí sota, i que és un dels trams més difícils a la travessa del Cadí. Cap aquí hi ha el pas de la Roca Plana, i aquí sota ens queda el Quart dels Cortils. Joan pedalant per Prat Llom. Ara hem de pujar aquesta costa pedregosa que es veu aquí davant per un corriol que és força ciclable tret del darrer tram. Ara sí, iniciem el corriol de la Serra Pedregosa. A veure què tal pujarem. Aquest corriol, encara que no ho sembli, té un pendent molt pronunciat. Joan, no sé si es pot veure allà al fons, pujant. Aquesta és la panoràmica que tenim des del coll de la Serra Pedregosa. La Costa Capiroera, aquí sota els plans dels Cortils, el pas de la Roca Plana, i cap aquí ja tenim el fons, el pas dels Gusolans, en aquesta clotada d'aquí davant hi ha Font Tordera, on pararem a esmorzar, i al fons hi ha el Comabona. Ara ja ha passat el coll, resseguim la Serra Pedregosa per la seva vessant nord i ens anem apropant al pas dels Gusolans.
la vista que tenim des de la Serra Pedregosa és extraordinària. Ara ja deixem la Serra Pedregosa i ens disposem a creuar aquest petit clot aquí davant, que rep el nom de Clot Palomar. Superbé, eh? Ja ho tenim. Trobem una congesta. Que hem de travessar. I davant ja tinc el pas dels gusolans. I així la pujada final al pas. Joan fent el darrer tram. I des del pas dels gusolans tenim aquesta excel·lent panoràmica del Pirineu Ceretà. La Tossa Plana, la Muga, la Carbassa, el Puig Pedrós, el Carruït. Deixem el pas dels gusolans al darrere i ens anem cap a Font Tordera. Aquí davant ja tenim la Font Tordera. Sembla quasi bé impossible que aquí dalt, a aquestes alçades, a gairebé 2.500 metres d'alçada, pugui haver-hi aquesta font. I hem parat a fer una mica d'avituallament i ara ja enfilem la pujada final cap al Coma Bona.
aquí en aquesta colladeta, haurem de travessar aquesta petita congesta abans d'arribar al coll de Guibó. Ara aquest és el cim de Guibó i aquí al fons ja tenim el Coma Bona. Estic filmant des del coll de Coma Bona. Vistes espectaculars. La parada aquí al fons, la Cerdanya, i aquí dalt Coma Bona. I ara ja des del coll del Coma Bona anem a fer l'última pujada fins al cim. Com es pot veure, hi ha un camí que està molt marcat. I aquí davant ja tenim el cim. Cim del Coma Bona. Aquesta és la panoràmica que tenim des del cim del Coma Bona. Vessant oriental, el Moixeró, Batós a dalt pel fons, coll de tanca la porta aquí sota, Prat a Guibó, cim, i al fons el Costa Capirovera, el Cristall i el Volturó. I cap al sud, el Port del Comte, a sota les boires, el Verd, el Pedraforca i en Sija. Vaja, que estem voltats de muntanya. Va impressionant cara nord. Hem de baixar aquesta collada, que és el que separa Coma Bona del tanc de la porta. Un cop siguem aquí baix, llavors hem de baixar aquesta canal de la dreta.
aquí entronquem amb el GR 150, que és el que fa la travessa del Cadí. I ara, en aquest coll, hem d'iniciar aquest corriol que es veu aquí davant, que és el que ens ha de fer baixar per aquesta canal. Les marques són aquí sota. El camí està marcat com a PR. Està molt ben senyalitzat, amb fites de fusta. El camí va fent llaçades. El camí està molt ben marcat, de moment. El Joan ja està a la zona de prats. I a veure què trobarem a sota els prats. Aquí el Pedrafort. Un tros molt dolent, finalment aquest camí s'ha arreglat. Buf, buf i rebuf. Bueno, ja estem al fred. Finalment el camí surt de la pista entre Coll de Bauma i Coll de Torn. Estem arribant a Coll de Bauma, amb el Pedrafort al fons. Aquesta bonica pista per la Baga de Gresolet. Estem a la Fageda de Gresolet. Arribem a Gresolet.
els peus del Pedraforca, el santuari del Gresolet i aquesta àrea de pícnic. Aquí hem dinat. I l'església està tancada, per tant no la podem visitar. I allà dalt hi ha el mirador, que al matí hem passat. Aquí. Deixem Gresolet i ara anem ja cap a Saldes. És l'estret de Gresolet. Van a Saldes. Sortim a la carretera, travessem el viaducte i finalment tornem a arribar a Saldes, el lloc on hem iniciat la ruta. I aquí acabem la ruta d'avui.